El Tecnocampus de Mataró integra la universitat i l'empresa en un espai únic dedicat a la formació, la innovació i l'emprenedoria, sent un important agent dinamitzador de l'economia de Mataró i el Maresme. El parc tecnològic allotja més de 130 empreses innovadores que ocupen uns 800 treballadors. El Centre Universitari Tecnocampus, adscrit a la Universitat Pompeu Fabra, acull 4.000 estudiants en graus i programes de postgrau orientats al mercat, impulsant les competències emprenedores. El Tecnocampus ofereix recursos de valor afegit per a empreses, emprenedors i startups del territori. Cada any assessora al voltant de 500 emprenedors i 300 empreses. Ofereix itineraris i serveis de suport integral per posar en marxa l'empresa, fer-la créixer i internacionalitzar-se, a més d'assessorament individualitzat i accés a finançament i nous mercats. Tecnocampus reconeix anualment les millors iniciatives mitjançant els Premis Creatic, que es lliuren durant la nit de l'emprenedoria. També convoca els Premis Reimagine Textile per a emprenedors del sector tèxtil i els Premis Antena Trend Lab per a projectes en l'àmbit de la mobilitat sostenible. La incubació de projectes empresarials i l'acceleració d'empreses ja constituïdes formen part de la missió del Tecnocampus. La incubadora Reimagine Textile és la primera incubadora especialitzada en el sector tèxtil a Catalunya. Ofereix a les startups instal·lacions altament equipades, com el Fat Lab per al prototipat amb noves tecnologies i materials. Antena Trend Lab és una iniciativa impulsada per Renfe, l'Ajuntament de Mataró i el Tecnocampus per configurar un ecosistema d'emprenedoria i innovació oberta en mobilitat sostenible en el sector ferroviari en clau territorial. L'acceleradora de fabricació additiva Thinking 3D Mataró promou l'adopció tecnològica de la impressió 3D com a vector de competitivitat empresarial. Té més de 700 metres quadrats d'espai per a incubació i un Tech Lab amb equipaments d'última generació on provar i desenvolupar nous productes. La incubadora de tecnologia i innovació. És la primera incubadora posada en marxa a Tecnocampus. Ha donat suport a més de 100 startups al llarg dels anys en projectes d'èxit que han crescut en un entorn dinàmic amb oficines, sales de reunions i àrees de networking on la col·laboració i la innovació es donen la mà. Tecnocampus, el motor d'innovació que impulsa Mataró i el Maresme cap al futur.